aquest vídeo anem a analitzar les diferents configuracions de l'organització. Aquestes han sigut teoritzades, sí, per Mintzberg, al seu llibre La estructuració de les organitzacions. Este vídeo, este enregistrament, pertany al tema 2, funcions, estructures i processos de les administracions públiques. Més concretament, té com a principal objectiu caracteritzar breument els diferents tipus d'organització. En concret, aquests tipus són 5. Són tipus purs que serveixen de model per a analitzar les diferents configuracions de l'organització. Aquests són els següents: estructura simple, burocràcia maquinal, burocràcia professional, forma divisional i adocràcia. L'estructura simple és un tipus d'organització senzill, poc estructurat i que sol donar-se al si d'institucions poc desenvolupades. Consta de poca especialització funcional i té un cap que controla la unitat d'acció de l'organització, d'ahí que la supervisió directa sigui el dispositiu d'enllaç i control més comú a aquest tipus d'organitzacions. Com a exemple del mateix, trobem els xicotets negocis, com els tallers i les cafeteries. Són organitzacions amb pocs empleats i on l'empresari té un rol destacat. La següent, la burocràcia maquinal, és aquella organització semblant al que Max Weber va denominar com burocràcia. D'ahí que tinga un desenvolupament de la jerarquia molt important. No obstant, el seu dispositiu d'enllaç i control predilecte és la normalització de procediments. Per això, les lleis i normes són un element fonamental a aquest tipus d'organització. Hi ha especialització als llocs del nucli d'operacions i això provoca la generació d'organitzacions amb una línia mitjana prominent. Com a exemples d'aquesta organització, tenim l'administració pública i les factories de producció de béns. Altre tipus de burocràcia seria la burocràcia professional, que està molt influïda per els coneixements dels professionals i companys de l'organització. D'ahí que l'estandardització es produeixi mitjançant la normalització de competències. Això fa que el nucli d'operacions i els individus que el formen tinguin certa autonomia en la realització del seu treball. La tecnoestructura és quasi inexistent i l'estaf de recolzament està dedicat al nucli d'operacions. Alguns exemples d'aquestes organitzacions són els hospitals, els col·legis o les universitats. Seguidament, la forma divisional és una organització que està composta per altres organitzacions on hi ha una matriu i unes divisions. Per tant, hi ha una superposició d'estructures i una divisió de funcions entre l'autoritat central i cadascuna de les divisions. L'estandardització es produeix mitjançant el producte resultat. Qualsevol govern i la seva divisió per departaments és un exemple de forma divisional. També podem fer referència a les multinacionals i a la seva divisió en regions, públics o marques. Per últim, les adocràcies són organitzacions flexibles que compten amb llocs polivalents que s'organitzen per equips de treball. El seu dispositiu d'enllaç preferit és l'ajustament mutu, donat que són organitzacions molt líquides, adaptables a les necessitats de l'entorn. D'ahir que l'Àpex Estratègic s'encarrega de dissenyar la planificació estratègica i de gestionar els conflictes. Així mateix, les estructures són variables al constituir-se mitjançant equips de treball. Estos es formaran en funció de les necessitats de la institució i del projecte a bastir. Un bon exemple d'aquestes organitzacions són els despatxos d'interiorisme i arquitectura, així com les consultories polítiques institucionals. Per recapitular, podem afirmar que les organitzacions tenen diferents característiques i que es poden estudiar mitjançant tipus purs. Estos són l'estructura simple, la burocràcia maquinal, la burocràcia professional, la forma divisional i l'adocràcia. Cadascuna d'aquestes dependrà de la part més assenyalada i del dispositiu de control amb més força. Espero que este vídeo hagi sigut interessant i us ajudi a assolir els objectius d'aprenentatge de l'assignatura.